El moviment juvenil Divendres pel Clima fa anys que alerta que una de les conseqüències del canvi climàtic serà precisament un augment de la temperatura. L'entitat reactiva la seva activitat i recull signatures per a la iniciativa legislativa popular que impulsa el GOP. Volen que totes les lleis que aprovi el Parlament tinguin en compte l'impacte ambiental. Ara estem col·laborant amb el GOP amb una iniciativa legislativa popular que vol presentar al Parlament de les Illes Balears amb la intenció que se pugui valorar de cara al futur totes les actuacions que fa el Parlament. Aquesta és la darrera col·laboració de Fridays for Future Mallorca amb el GOP. El projecte Avui per Demà pretén ajuntar 7.500 firmes perquè es faci una llei per protegir el futur mediambiental de les illes i evitar impactes negatius a la qualitat de vida de les generacions futures. Segons Fridays for Future, es necessiten polítiques valentes. Hem de defugir dels combustibles fòssils, tenim una economia que depèn dels combustibles fòssils, així ho veiem ara actualment amb les pujades de preu que se veuen afectat tots els productes, i també hem de saber apostar per unes energies renovables. Les principals problemàtiques de Balears venen del turisme. L'elevada població i l'ús de combustibles fòssils genera gasos amb efecte d'hivernacle. La classe política moltes vegades no veu aquesta preocupació i per adoptar unes polítiques que poden ser impopulars a vegades tenen por adoptar-les i que després no puguin guanyar les següents eleccions. Aquest divendres s'han començat a entregar les primeres firmes de la petició. Els que vulguin col·laborar poden anar a firmar fins dia 23 a la seu del GOP o altres llocs de Palma que es poden consultar a la web d'Avui per Demà.